Això és un fragment del vídeo Llenguatge no sexista. La meva opinió completa sobre aquest tema la trobareu allí. Teniu l'enllaç a la caixeta de descripció. En aquest meravellós opuscle del 2005, l'opuscle marca les diferències, el primer text en què es va parlar del sexisme en el llenguatge. també es recomana l'ús de formes genèriques. O sigui, es recomana dir ciutadania en lloc de ciutadans, alumnat en lloc d'alumnes i un llarg etc. Així d'entrada això pot funcionar, però no sempre funciona. Si, per exemple, ens dediquem a canviar sistemàticament tots els alumnes per alumnat, podem acabar dient veritables barbaritats com ara: per aprovar, l'alumnat ha de treure mínim un 5. Si entenem la frase literalment, aquí s'hi diu que si un sol alumne treu un 4, suspèn tothom, perquè suspèn l'alumnat, i l'alumnat és la totalitat d'alumnes. A més, això de parlar de l'alumnat sistemàticament ens fa despersonalitzar els alumnes. Jo quan he estat fent pràctiques he parlat dels meus alumnes, no del meu alumnat, perquè quan dius alumnat sembla que parlis d'una massa flotant, amorfa i sense identitat. I no, els alumnes són persones individuals, amb noms i cognoms, amb caràcters, idees i inquietuds totalment diferents. Un altre mot genèric que s'ha posat molt de moda a les escoles és família. Les famílies. Ara els nens ja no tenen pares i mares, tenen famílies. Però aleshores, quan convoquen una reunió de famílies, ja no queda clar si cal anar-hi amb la canalla o sense o què cal fer. I a la reunió de famílies et trobes que hi ha gent que s'hi han portat els xiquets i les xiquetes. I hi ha gent que no se'ls han portat. Quan es convocaven reunions de pares, això no passava. I quan es convocaven reunions de pares i mares o de mares i pares, tampoc passava. Ho dic a tall de reflexió. Un altre tipus de formes genèriques que es recomanen a l'opuscle són els sintagmes formats amb la paraula persona. En lloc de dir afectats, adults, treballadors, consumidors, cal dir persones afectades, persones adultes, persones treballadores, persones consumidores. I quin problema té això? Doncs bàsicament que no és el mateix un treballador que una persona treballadora. No té el mateix de significat. Un treballador és una persona empleada, que té una feina, que no és a l'atur. I una persona treballadora és una persona que no és dropa. Què passa? Que una persona treballadora pot estar perfectament a l'atur. Aleshores, no és un treballador, però no per això deixa de ser una persona treballadora. I amb afectats, adults i consumidors passa exactament el mateix. I per fer que el llenguatge no sigui sexista, cito l'Anna Montserrat, resulta que tenim persones afectades que en realitat passen de tot, tenim persones adultes que són molt immadures, tenim persones treballadores que són dropes a morir, i en altres casos tenim les persones consumidores que a mi em remet automàticament a substàncies tòxiques.